Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Jo sóc Josep Ferrés Marc, nascut en l'any 1936, el qual vol dir que tinc 87 anys, el 23 de diciembre de l'any 1936. Nascut a Torrent i he viscut a Torrent tota la vida. I jo me vaig jubilar de director d'una entitat bancària, no d'una oficina, sinó de direcció general d'una entitat bancària. Bé, Josep, moltes gràcies, no, per aquesta oportunitat. Ha parlat vostè de l'entitat bancària, que és el que era Caixa Torrent. Sí, jo he passat per diverses caixes. Jo vaig ser president de la Caixa de Torrent, el qual vol dir que això és un càrrec que no és professional. Però després les circumstàncies de la vida me portaren a ser director general, esta vegada sí, professional, de la Caixa d'Estalvis Provincial que havia fundat la Diputació. Esta caixa se fusionà després en la Caixa Provincial d'Alacant i al seu mateix després se fusionaren en la CAM. Per tant, jo acabí d'empleada de la CAM i aleshores era director territorial adjunt de lo que entonces era la zona de València. I la Caixa d'Estalvis Provincial no és Caixa València que fa un banc, és una altra? No, Caixa Provincial, esta és una que fundà la Diputació, una caixa xicoteta, des de Manuel Girona, que tenia prou interès ell, jo que diria, quasi diria obsessió en tindre una caixa d'estalvis, la Diputació ficar 500 milions de pessetes, que és el que segurament entonces se necessitava per poder crear la caixa, i aquesta caixa, pues, per circumstàncies que ara, bueno, podria detallar, ho tinc tot escrit i el que estic fent de les meves memòries, i entonces aquesta caixa després se fusionava en una altra caixa provincial que havia en Alacant, que era molt més gran, i se va constituir la Caja de Ahorros Provincial de Alicante i València. El que passa és que també al poc de temps, com vingué la moda de les fusions, eixa resultat vingué absorbida per la CAM, quasi al mateix temps que s'havia fusionat en la de Torrent. O sigui, que eren fusions a dos bandes, el que feu la CAM, i al final se queda tot com a CAM. I ara sí que anem a fer eixe repàs cronològic. Vostè està vinculat a moltíssimes... O sigui, vostè ha sigut un actiu de l'associacionisme, sobretot en Torrent, però també a nivell de Bessones, ja? No, jo estic l'índex perquè estic preparant unes memòries documentades, bàsicament de documents més que d'escriptura. Jo vaig estudiar així en un col·legi que acabava després de la guerra, que fundaren un parell de mestres, era privat, però tampoc era religiós. O sigui, jo estic en aquest col·legi, després vaig obtenir el batxiller i fiu una carrera. Ara tot és una carrera, ara és una carrereta, encara que avui les dues carreres que jo tinc són grados ja. Una és la de magisteri i l'altra el que era practicant. Practicant era els antecedents de lo que avui és enfermeria i antes ajudant tècnica sanitària. I ja, després d'això, jo no vaig treballar pràcticament en ninguna de les dues coses. Però abans d'això, de la joventut, jo vaig pertanyer a un moviment d'acció catòlica. L'acció catòlica juvenil tenia quatre moviments. La JOC, que eren els obrers,
La gent que és de les ciutats o urbanes, o urbana, la catòlica urbana, la gent que era dels estudiants i la JARC, que és la que estava, Joventut Agrícola i Rural Catòlica. Ahir vaig jo estar 4 anys des del començament de president i després la meva trajectòria continua després, quan acabin això, després del concili, un grup de persones se vam reunir que anem estudiant de com votar a l'acció social pública i entrarem en, lo que, en una entitat que encara existeix avui, que és el Cercle Catòlic de Torrent. Ahir també vaig ser 4 anys president i quasi a final dels quals passi, després d'un procés de reforma que havia hagut en les caixes d'estalvi, que se feia la transició per part del ministre Fuentes Quintana, i passi a ser president de la Caixa d'Estalvis de Torrent durant 4 anys. I després, com he dit antes, després d'un xicot de descans, perquè jo no volgui presentar-me a la reelecció, que he dit prou plenet és el que havia fet, ha d'aprendre moltíssim, però treballar moltíssim, i després ja director de la Caixa d'Estalvis Provincial de València. I ja, laboralment, això és la continuïtat de la Caixa d'Estalvis Provincial de València, funció en la provincial d'Alacant, funció en la CAMP, i ahí és on vaig jubilar-me. Entre... Per acotar un poquet més, vostè ha parlat de l'acció agrícola i rural catòlica. Joventut Agrícola i Rural Catòlica. Dirà-me, en aquest període vostè diu moltes coses, perquè, clar, estem parlant d'aquest temps en el que ja la dictadura acabava, i vull dir, ahir en... Precisament en les JARC se produeixen moltes coses. Perdona, no acabava. Estic parlant dels anys 64. No, 64. Ahir, el que passa és que formar això una sèrie de persones, a part de mi, que moltes d'elles han participat bàsicament en el que és el cooperativisme valencià. I d'ahir, persones d'ahir han sigut protagonistes en la fundació, vaig enumerar, de la Caixa d'Estalvis, de la Caixa Popular, de l'Escola La Florida, de la nostra escola comarcal, de consum, i si m'he oblidat alguna cosa, però això va ser, no exclusivament, però va ser en persones que havien passat per la JARC, i jo, la trajectòria que antes he enumerat. O sigui, això formar, això moviment juvenil, formar persones que després varen fer molt per la societat. I en una visió valencianista. En una visió valencianista, sí. Sí, però i comarcalista era el que no afectava jo. Tot allò que he anomenat està pràcticament en la comarca de l'Horta Sud. Perquè hi havia molta voluntat de fer comarca. Això ho feien moltíssim quan va celebrar-se el 75 aniversari de la Fundació Caixa Torrent. O sigui, estava programat, està tot documentat, una quantitat d'actes, i va ser l'expansió per vertebrar la comarca, a part de les oficines de la Caixa Torrent. Digam, en aquesta embranzida que se produeix en gent vinculada a la JARC, també hi havia un partit polític, que era la Unió Democràtica del País Valencià. Vale. Són temes absolutament diferents, i en el temps també. La iniciativa de totes les cooperatives va ser algo anterior a això. Altra cosa és quan varen quallar i quan... Llavors, quan ja vingué la transició, i quizá un poc antes, se va fundar un partit que seria la Unió Democràtica del País Valencià. Hi ha algo escrit en la tesi tutorial sobre això. Eixe partit se forma a partir de 3 branques. Una d'un grup universitari que es va crear, una altra de gent procedent dels moviments especialitzats, no sols de la JARC, que és la que encapçala Vicent Ruiz Monroval, i una tercera incloent el que varen ser els antics militants de la dreta electoral valenciana. Entonces, se configura, i en aquest partit, evidentment, els que havien sigut els moviments especialitzats, pues, varen
vam participar molt i era la major part, quan ja se va definint un poc, la major part del partit polític això. I diguem, estem parlant de pràcticament un dels primers partits antifranquistes que n'hi havia en una activitat, llevant a lo millor el Partit Comunista i coses així, no? Sí, jo crec que el Partit Comunista estem persegut en el franquisme, l'operament més fort, i però a nivell valencià, valencià va ser en principi el més autòcton per la redundància i el més això. Després només estigui el PSPB, que pot ser fusionar en el PSOE, i la UCD, que és un producte de la transició i del govern que havia, però més com a partit així en propi, jo crec que la Unió Democràtica això. La pena és que això el 15 de juny del 77 s'acabà després no tinguérem valor o força. Cal dir, que això ja ho dic, que havia totes les despeses que s'havien produït i que devien se pagaren religiosament a través dels militars en els anys successius. Eh? Entonces, aquest partit no deixava absolutament ningú deute. Quan parlem de l'història de la transició, molta gent s'oblida de l'UDPB, precisament no, perquè diguem, era un partit que tenia una implantació en el territori, que tenia una trajectòria darrere i, i una coherència de lluita contra el govern aquell. I al final, diguem que la gent no va saber valorar-ho en les urnes, això. Efectivament. Jo tenia un dels militants, que era d'Oliva, recordo que me comentava. Hi ha molta gent que deia, no la bona, el partit. Diu, mira, jo no vull que m'enhorabona, vull que me votes. I resultava que tenien molts admiradors, però no votants. És un resum, no?, de la trajectòria del partit, que al final tancar, això sí, sense deixar deutes. Bueno, sí, però a més propicià que molta gent se dispersarà en el sentit d'anar entre tres partits. De la Unió Democràtica, alguna gent se passa a la UCD, però hi ha alguna gent que se passa també al PSOE. O sigui que, i altres que no se passarem a ningú, se quedarem dedicant-se a la societat civil. Que en aquesta manera sí que n'hi ha certa influència posteriorment, perquè clar, la gent de l'OCDE després acabaria fora PP, fora el que siga, aleshores sí que ha hagut una continuïtat en alguns casos. Sí, però continuïtat en el sentit ideològic, sí. Érem tan ingenuos que se creiem lo de la ideologia. O sea, lo que és la democràcia cristiana en si, que és la doctrina de Munier i de Maritain, això vosaltres ho teníem molt clar i molt assumit, però solament això va fer política no aprofita. Això aprofita per fer filosofia, però... Ha hagut continuïtat després de l'experiència de l'UDPB en la democràcia cristiana o simplement...? No, així no. La desfeta va ser tan gran, a les eleccions es representaven, que recordo, 5 partits, junts, que seria l'equip de la democràcia cristiana. I estava la... per part de Madrid, Izquierda Democràtica, de Ruiz Jiménez, el nom exactament no sé, el de... Bueno, Unió Democràtica de Catalunya... No, el Partit Popularista Basc, la Unió Democràtica de Catalunya i la UDPB. I la democràcia cristiana de Gil Robles, que eren els dos en Madrid. Això va ser l'equip de la democràcia cristiana i crec, jo crec, recorde que l'únic que es tragué un diputat va ser l'Unió Democràtica de Catalunya. No sabria, me resulta molt difícil, però no me recorde si el Partit Nacional Basc en aquestes eleccions tragué alguna cosa. D'això no tinc... Suposo que sí. Jo suposo que sí, però que ha sigut després, no? Però ni els dos en Madrid ni nosaltres tragueren cap de diputat. I ahí s'acaba la història. I ahí s'acaba la història. Bueno, després dedicarem... No, la societat no ho ha perdut, perquè concretament l'accés a la caixa d'estalvis de Torrent a partir del canvi que fou descriptant li va imprimir passa d'un consell d'administració únic òrgan de govern a una assemblea general, un consell d'administració, una comissió de control i una d'obres socials. Però, per l'Assemblea General, hi havia que fer una feina en tota la comarca i sí que ara vam aprofitar
els rescoldos de persones que havien estat en la UDPB per tal de participar en la constitució d'aquesta assemblea general. Simplement el que passa és que aquestes energies anaren a un altre projecte. No, efectivament, o sigui, quasi tots els de la Unió Democràtica han tingut alguna activitat social posterior. O uns purament política, com el cap Vicent Ruiz Morrabal, que va ser diputat, però molts també entran en el cooperativisme. O sigui, els que han nomenat abans, alguns, tots havien sigut de la UCD i s'encarrilaren pel cooperativisme. Per entendre també un poquet millor com, vull dir, el naixement d'un partit polític, lògicament és molt complicat, no? Però per comprendre un poquet millor allò que en els anys 70 era molt lògic, perquè jo suposo que estava l'exemple italià, etc., o tot el que vostè ha comentat del Concili, que era un moment de fer presència, això avui en dia ja no s'entén, perquè no... I llavors estaria molt bé parlar d'això i sobretot, tot i que Unió Democràtica siga diferent a la JARC, com ho vivíeu els de la JARC per a pegar després el pas i tal? No podria dir jo que institucionalment la JARC portara a Unió Democràtica, m'explica. La JARC forma persones, perquè estem parlant de xiquets, de xics de 22 i 23 anys, això tarda després. I a més, tinc que dir que de la JARC, jo reconec persones que passaren, passat el temps, a Unió Valenciana, és primer, no, ells no estiguen en la Unió Democràtica, però vull dir que donar lloc uns altres en la UCD, i altres en la Unió Democràtica. Vull dir que formar persones, bueno, i altres en ningú partit. Vull dir, la JARC formava, era un moviment que formava, era, diguem, la denominació seria un moviment educatiu i evangelitzador. Entonces, el que era formar persones. El tema dels moviments especialitzats, encara que no hi hagués, hi ha que dir que el tema la creació de punts especialitzats va ser molt interessant, però no durà massa anys, perquè la comissió, el que era tot tot no existia conferència episcopal, però que era, no recordo, el Consell de la Junta de Metropolitana, estem convençuts per pressió del govern, acabar dissolvent aquests moviments especialitzats. Què vol dir això? Que el govern ja tenia problemes en el que aquestes persones militants d'aquest moviment ara han fet arreu de tota Espanya. Sí, per donar els matisos, però eren persones, no eren partits polítics. Sí, eren persones individuals. Però que havien rebut aquesta formació, aquesta metodologia, aquesta pedagogia activa que se deia i tal. Jo no sé si ve el cas, però tinc que dir que en aquest moment hi ha dos historiadors. Tinc un grup que ho han proponat, estudiant, bé, si tinc precisament l'informe de com està la feina fins ara, que és l'aportació dels moviments especialitzats d'Acció Catòlica en València. Que això, quan s'acabe, acabarà apareguent dels moviments especialitzats, no sols de la JARC, com anaran eixint persones ocupant llocs i tot el metall polític. I jo recordo que de la JOC, que Pepe Galán, que va ser conseller inclús, un Moret, el consejero de la Ciutat de València, bueno, un lloc que... això. Però això provenien dels moviments especialitzats. Sí, de fet, estava llegint jo un altre treball acadèmic i crec recordar, no, també Albert Taverner, que suposa que vindria... Albert Taverner, que va ser del Partit Comunista entonces, també havia estat en la JARC. En la JARC, que sí. No la JOC. No, en la JARC. Uh-huh. És curiós, no?, perquè la imatge que molt durava de ser de la JARC és este sector, anem a dir-li de dretes o de la Democràcia Cristiana. Bueno, no. Sí, la dreta no, també. No, això vull dir que de la JARC és que... i de la JIC, pues este Moret, que va ser conseller de València, és que prou... Divers. Prou divers, sí. Que eren també les inquietuds de l'època. Se sabia el que la dictadura negava i ahí cadascú eixia cap a un... Antes era todos contra i després ja cadascú anava a afiliar-se a més li avellia, no? Però el moment era lluitar contra la situació de la dictadura.
Val, ara anem a deixar un poc l'esjar i anem a veure totes aquestes activitats, en aquest cas concret les que fa vostè. Així hi ha una revista adelante i se donen unes dates, novembre del 59, maig del 63. M'està ensenyant vostè el... Això és la recopilació d'Adelante. Adelante no podem dir que és una revista. És un fullet, és una fulla interna de la JARC de València. ¿Vale? Lo que pasa que moltes vegades la revista, per això m'han dit que jo fundo la revista, no. Jo era president quan aquesta revista la crearem dins de la Comissió Diocesana. Però aquesta revista era, això que estava a l'abast dels militants de la JARC. Que es digava informació interna. És informació interna i explicació de la metodologia. És dir, era un òrgan per educar i cohesionar els militants de lo que era això. Llavors fundador no, però sí que és en el seu mandat quan, quan es crea. Això. Sí, això se crea, estigué, jo sé que el president, i continua després, un mes més. Després també tenim gent com Josep Alba o Josep Maria Soriano Bessó, que són els fundadors de SAU, si no m'equivoque. Jo, Soriano, segur. Jo no sé si Josep Maria Alba, això, no sé si estigué en SAU. O sigui, jo bàsicament, SAO és dels primers que crec que mogueren la cosa, que vaig fer una conversa prèvia, era Josep Antoni Comes i Pepe Soriano. És possible que el José Alba també estiguera perquè li anava això, una revista en valencià, en principi de caràcter religiós, però de José Alba no estic segur, la memòria ja no m'arriba, però sí, les dues primeres persones que pensaven en SAO, que a més s'havia ficat d'acord Josep Antoni Comes, que era conciliari de la JOC, on ha sigut moltíssimes coses, per dir uns anys, i Pepe Soriano. Una revista que una volta més naix inspirada en aquell Concili Vaticà, sí, i sobretot ixa necessitat, no, del debat, o sigui, més que el debat del diàleg o de la comunicació entre gent, diguem, de l'àmbit de l'Església, no anem a dir religiosos. No, sinó de l'àmbit de l'Església i el món. El món en general, sí. I així està, no? Ahí està, a les hores d'avui, ahí està. Per això els estudis més profuns i més coses, és una revista de pensament. Jo diria que és una revista de pensament. I ahí sí que vaig estar en el Consell de Redacció. Però ja seria un parell de dècades després de la Fundació. Sí. Vostè pues en el moment de la Fundació no està o...? No. La Fundació de Sol jo no estic. I després ja sí que passa... No, passa, bueno, tenia amistat amb les persones i en un moment determinat me conviden a formar part del Consell de Redacció i estic uns anys i està bé això. Que és el que diem de la gent de la JARC, de les JARC i de UDPB, que una volta acaba un projecte doncs sempre estàs actiu i al final no. Acabes... Sí, però bueno, ahir el SAO hi havia altres sensibilitats que jo recorde, perquè tampoc... perquè, per exemple, José Antoni Comes, que era un dels promotors, i se va ser conciliari de la JOC molts anys. Jo realment no diria que això és producte dels moviments especialitzats, crec que és prou posterior. Altra cosa és que algunes persones d'allí hagueren estat en moviments especialitzats. Indirectament, sí. Perquè hi ha cert gent que se forma en les JARC, lògicament, i s'espenta... Però hi ha altres moviments, la JOC, per exemple, no. Bueno. No, va. En els moviments especialitzats, que és una cosa més ampla, que la JARC és una de tants, i no estic minuts valorant la JARC, el que passa és que, perquè la JARC és on jo m'ha format, però vull dir que era el que fa anys després de la guerra, bueno, ja des de la guerra, eren els joves d'acció catòlica, arriba un moment, per dir la història, que acorden que l'acció en aquell moment seria més interessant adaptar-la als ambients de la societat. I llavors es divideixen. Obrers, rurals, universitaris i urbans. I llavors això és... però jo m'agrada, encara que jo soc de la JARC, deixar-ho clar que són
moviments procedents del que va ser la joventut d'Acció Catòlica Espanyola. Diran vostè, en el moment en què suposo que per edat deixa les JARC i... Jo la JARC la deixo quan ja havia fet 4 anys i pico, ja estava d'un parell d'anys me vaig casar, ja entré en una situació personal, la JARC estava jo molt jove, la JARC... Els frutes de la JARC se notaren molt després, no en seguida. I després d'això, diguem vostè, a nivell d'associacionisme, no sé si està... perquè, per exemple, si tenim la Fundació de l'Institut Pro Desenvolupament de Torrent. Vale. Jo no participo en la Fundació de l'Institut Pro Desenvolupament, que és la primera etapa de lo que avui és Fundació Caixa Torrent. Jo el que sí que fico és... Bueno, coneixia perfectament perquè aleshores jo era conseller de la Caixa d'Estalvis quan va ser president del Círcul. Jo coneixia... L'Institut per Desenvolupament naix d'un estudi previ que se feia, un estudi socioeconòmic a Torrent. I entonces se crea i tant, jo no participei, més que anys després, per utilitzar-lo, en el contrari de la paraula, per aprofitar de les seues això. Jo no vaig ser fundador de... No va ser fundador, però sí, al final, el que s'afirma sí de que sí que es fou el responsable de la revista, això tampoc? No, jo no sóc el responsable. Val. Però no ha sigut responsable jo. Val. I després, com m'ha dit vostè, o sigui, el Protorrent acabaria sent la Fundació de la Caixa i després tenim també l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Horta Sud. Vale. En el procés que he comentat antes, quan vaig acabar a la Caixa de Torrent, el meu amic Soriano va enterar després, i un altre ja me tenien preparat això. Entonces, acabava d'arribar així una persona que, per cert, esta setmana el retén un homenatge, que es diu Enric Juan Redal, i me dieron una idea que importava de Girona, que havia estat ell, era el professor d'institut, que era pràcticament instituts d'estudis locals, d'història local. Entonces, havien dissenyat la formació de l'IDECO i el primer president de l'IDECO va ser jo. I va ser durant diversos anys. Això va ser quan acabi de la Caixa d'Estalvis de Torrent. Tornem al que vostè deia. Vostè sempre diu, jo no he fundat això, jo no tal, però al final... No, l'IDECO sí que estic a la Fundació, va ser el primer president. Ahir no vull dir que ahir no me fui... En l'IDECO va ser el primer president. Però podem veure també en l'aixement de l'IDECO, que és el que comentàvem abans, gent que té idees, gent que t'espenta i al final... No, és una persona que té una idea fonamental, després s'ajunten altres espenta i provoquem això, i que avui està ahí també. Sí, genial. Clar, aleshores, vostè està en la Caixa d'Estalvis fins al 82 i és en el 82 quan es crea l'Institut d'Estudis. Immediatament, sí. Immediatament després, val. No sé jo si la Caixa d'Estalvis ajudaria al principi o no, o quina... No, la Caixa d'Estalvis facilita locals i coses d'estes, i econòmicament no recordo que ni també ho havia demanat. Ara, sí que pues, col·laboraria en les edicions d'alguns dels estudis i obres que n'havien fet en l'IDECO. La col·laboració en segon terme, no en la financiació, no, perquè tampoc feia falta tanta financiació. Se feren socis, que avui estem, se paguen les quotes i la vida ordinària se pagava d'això. Després ja a l'hora de publicar s'acudia o bé a la Banca Comunitat que s'havia creat, o a la Caixa o a qui estigui en cada moment, per tal de financiar les edicions. Que també, com una Caixa d'Estalvis per llei, estava obligada també a finançar... Pot ser els nostres estudis en concret, però sí que havia de finançar estava qüestió social. Obligada, entre cometes, o sea, sense dir en tal cosa concreta. Ella tenia uns fons que dedicava per llei a lo que seria obres socials i culturals. I després també tenim ací un setmanari, que sospita que ja no existeix, que es diu Set Dies. Oh, ell sí va ser cofundador en companyia d'altres, Set Dies de la Comarca, seria. No durà molt de temps, perquè això sí que va ser financiat per els promotors que érem nosaltres, i que ara, una quantitat que ara no me'n recordo que és, i el seria el director Rafa Cerveró, que després va ser a Levant, i després ha volat més per ahir,
i fins que s'acabaren els diners, l'audiència, com se digui, la substitució i la, això era interessant, però no se podia financiar. No se podia financiar perquè no hi havia mercat, diguem. Sí, o perquè el mercat, jo crec que hi havia. Altra cosa és, quan tenim per mercat, necessitats. Si considerem mercat la capacitat per subscriure's, no n'hi havia mercat. Sí que hi havia, o sea, lògicament a les comarques es fan notícies, però una altra cosa és que, bueno, també és veritat que... bueno, estem parlant dels 80, no? Que la gent encara llegia en paper, però encara llegia... Sí, no s'havia desenvolupat el sentit d'això, si hem d'una situació prou de poc de despertar interessos culturals i coses. I diguem, això crec que dura 2 anys, no? Pel que veig així, algun... Jo això no sabria dir-te ara. Si tu tens qualcun bé dit, 2 anys. I després sí que tenim la Fundació Caixa Torrent, que és potser el lloc on està més. La Fundació Caixa Torrent, l'origen és el següent. Quan s'anuncia la fusió de la Caixa d'Estalvis de Torrent en la CAM, molta gent del poble, inclús consellers generals de la CAM, promogueren una campanya perquè no els pareixia bé. Entonces, com una desesperació, demanaren que feren una dotació econòmica per crear una fundació que d'alguna manera perpetuara el que havia sigut la Caixa de la obra social de la Caixa d'Estalvis de Torrent. Però això no se crea res nou. Com que ja existia una fundació que seria l'Institut del Poder Desarrollo, el mecanisme que es va fer és un conveni de col·laboració que ja va ser la CAM, perquè en el temps que tardà la tramitació de la fusió, pues, quan començava la Caixa de Torrent, la voluntat, perquè els 100 milions eren de la Caixa de Torrent, deixem les coses clares, però al final el que materialitzà el conveni va ser la CAM. O sigui, pagar els diners de la Caixa de Torrent que havia rebut. I entonces se feu un conveni de col·laboració en l'Institut Pro Desarrollo, que se deia Xina, i crear, obligar a canviar el nom per dir-se Fundació Caixa Torrent, ¿vale? I li adjudicar els 100 milions de pessetes. I també allí vaig ser primer president de la nova etapa, podria dir. Primer president que duraria 11 anys i aquesta etapa. 1990-2001. Pot ser, sí, és així, però jo... Sí, doncs començarem. Hi ha una cosa que, bueno, no, que jo confesso com a un defecte, i és que jo tardé temps en adonar-me de que era la continuïtat de l'Institut de Desarrollo, perquè jo estava entonces acabant de la Caixa Provincial i jo no vaig participar en absolut en el procés. I jo coneixia els estatuts, no coneixia els antecedents. Al cap del temps, Julio Huerta, el avui director, m'ho fa fer saber que érem hereus continuadors de l'Institut de Desarrollo. Mm-hmm. Vale. Hereu era de l'Institut del Desarrollo i hereu nominalment Caixa Torrent, encara que Caixa Torrent ja no existia. No, el nom era ese. Pues, ese nom ha anat evolucionant moltíssim, moltes vegades per exigències legals del protectorat i tal, per acabar sent aquesta Fundació Horta Sud. I és curiós també com certa pressió civil el que fa és aconseguir, no, de... Vull dir, dins del que són les caixes d'estalvis hi ha lògicament la part dels diners, i aquesta pressió social el que aconsegueix és que el municipi de Torrent concretament i també en extensió a l'Horta Sud tinga una entitat que, vaja, que es preocupa per el poble. Clar, gràcies a aquesta pressió. El que passa és que passat el temps te n'adones que la CAM va ser molt racana. Perquè en aquella època se feien fusions, la Caixa València el segon, en Carlet, i el segon, i les fundacions que se crearen a raïl d'això eren de 500 milions de pel·les.
quan estàs immers en un procés no te n'adones. Però passat tot aquest temps, pues, ja, i això sí que està, això està escrit i és i tal, igual. Ja. Clar, és veritat, no? Quan estàs immers no pots, no pots tindre aquesta perspectiva no, històrica, però en qualsevol cas, ara, el que feu tenia mèrit. No, bueno, no, clar que sí, però la pensió va ser molt forta. Mira, és que no levantaré el disc si això, perquè no, no, tampoc me'n corre, però a mi. La Caixa de Torrent no s'ha fusionat per ningunes dificultats internes. ¿Vale? Estava, s'ha molt sanejat i molt, molt bé. Entonces, n'hi havia molta gent, inclús gent que havia estat del Consell de la Caixa, se rebel·laren, i tal, i feren pressió, i al final, jo no dic que la Caixa de Torrent, la Caixa, quan s'acabava, els 100 milions no representaren res, per la Caixa no representava molt. Jo les culpes les he tirat a la CAM, que podia haver sigut més generosa després d'absorbir la pere tan dolç que era la Caixa de Torrent. Ahí sí. Una absorció que, com vostè ha dit, no feia falta, no? No, jo entonces era estar per la Caixa Provincial, de professional, i una altra persona, i el tinc que citar perquè no t'ha tragat molt de mi, i que també era professional, era Salvador Fernández Calabuig, que aleshores era president de la Caixa de València. O sigui, nosaltres estàvem inhabilitats en la pràctica de ficar-se a sobre, no? Hi hagués molta gent amiga nostra, Paco Carretalà, el Dino Fernández, que se rebel·laren, però, clar, feren pressió fins on pogueren. Uh-huh. Vale. I en qualsevol cas, el resultat d'això és esta fundació, no, que després seria la Fundació Hort de Sud. Sí, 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 això sí. I, vaja, des d'ahir, podria vostè explicar també totes les coses que en 10 anys ha pogut impulsar, quina és la que més orgullós està? Bueno, també tinc que confessar, bueno, el primer patronat de la Fundació Hort de Sud era un escàndol. Escàndol de numerós. Com volgueren ajustar la procedència d'aquest tipus de desenvolupament, no? Al final se constituí, era algo que després s'ha revelat il·legal. No ineficient, sinó que la pròpia protectorat de no podia ser passat els anys. Hi havia una assemblea general en la que estava, i ara parlo de memòria. Tots els consellers generals de la Caixa Torrent de la comarca. De les institucions de la comarca, bandes de música, etc. Bueno, al final, tots els que estaven en el Consell d'Administració aleshores en l'Institut de Desenvolupament. I després, bueno, una quantitat enorme, i això se quedarà una xavetxera, se quedarà un òrgan de govern que era el patronat, el Consell de Patronat, que al final eren 25 i tantes persones. Vale. Per què va ser sempre amb? Perquè quan se fa l'encàrrec, i donar la ignorància que jo reconfesse de que érem la continuïtat del Grup de Desenvolupament, fèrem una espècie de valeïstorme, una tormenta d'idees a veure què se podria fer. I ja començàrem a elaborar, i tinc que dir que ahir en aquest Consell estaven els processos de l'Institut del Grup de Desenvolupament, el qual no reivindicaven res. És de veres que l'Institut del Desenvolupament els dos anys anteriors a la creació d'això i ara va esmorteint-se, per tant no. Bueno, i llavors ahir es començarem i ahir hem fet moltíssimes coses. En aquests 10 anys, pues, l'ordre no te lo sabria dir. Jo sé que fer, per exemple, tot un conjunt de conferències, que tenen un títol que ara no recorde, que vindrem moltes personalitats, i després se feren alguns estudis de coses patrocinades, però sobretot on va aterrar l'últim temps que en què jo estava és de cap a l'associacionisme. I per què? Perdona-vos, primera, una altra persona que és Vicent Gómez, que era el vicepresident meu i jo, buscàrem reunir-se en Julio Huerta, i perdona que ara no me'n recorde, el que era aleshores cap de l'acció municipal sobre la joventut, no sabria dir que ha sigut ara director, ha estat director
des de fa poc de temps, estan canviant contextos, director general de la Generalitat. I després, a raïl d'una convocatòria que fèrem ja de distintes majors de la comarca, vingué una persona que desconeixíem fins que ens informàrem, de Càlis, en la que ens explicava el moviment associatiu que hi havia en Càlis. Allà se n'anàrem visant com és jo, i allò ens paregué extraordinari de com. I a partir d'ahir començàrem a sembrar el que després ha sigut tota l'acció de la Fundació de cara al moviment associatiu. Jo allí, dos o tres vegades a Barcelona, el que seria la primavera de les associacions, és a dir, ahir vam descobrir la vessant associativa i el que era important, i ens centrarem en això, en crear una societat civil, que és el que creiem que podia, en el futur, ser front a l'Estat o front al mercat, un element que moderara tant a un com a l'altre. El tercer sector. El tercer sector. Això, en certa manera, també arraïla, no?, en aquella... Crec que es deia personalisme... individualisme... Ai, bueno, vostè ha citat quan parlava de... El personalisme comunitari de Munier, sí, però... Així i això ja era cosa personal. Ahir hi havia gent de més colors, o... El personalisme comunitari de Munier és algo que uno havia amat en la seva joventut, o sea que... És aquesta influència que diem d'Acció Catòlica, que potser directament des d'allí no s'ha impulsat mai res, però indirectament s'ha impulsat. Quan t'anà formant persones, i aquestes persones han anat tenint responsabilitats en la societat. Pot ser per acabar un poc aquesta trajectòria històrica, també estaria bé tancar el cercle, no? Parlem de com descobreixen vostès a Munier, perquè estem parlant la revista esta de... La revista d'Adelantes de l'any 59, és a dir, estem parlant de la foscor més absoluta. Però jo t'ho vull dir que entonces no estem parlant de Munier. O sea, Munier no era la ideologia de la guerra. Munier, nosaltres entrem en contacte amb aquesta ideologia de Munier i Maritain abans de la Unió Democràtica. I t'ho explica. En els últims moments del franquisme, i abans de crear els partits polítics, se crea una societat anònima que és l'etapa ara d'una acció prepolítica. Això és a nivell nacional. Seria Prolesa, promotora de lectures, societat anònima. I entonces ells comencem a fer despedidors de llibres, i reunions en les que hi ha alguna cosa. En aquest món és quan entrem en contacte amb la ideologia de Munier i Maritain. En aquest món. Vull dir que ja és en una situació prepolítica. Això estem parlant dels anys 70 o 65, no, més bé 70. I, diguem, el descobreixen perquè ho publica Prolesa o...? No, llibres que manegem i ja comença gent a... a tindre les mateixes intencions, llegir a sol o altre, i es comença a difondre's aquesta idea del personalisme comunitari. Que en el fons això és la filosofia de la democràcia cristiana mundial, eh? O sigui que altra cosa és que avui els partits polítics o les ideologies prèvies, però jo ningú... O que n'hi ha que gent que vol te cita socialisme, democràcia cristiana, vol que li convinga... Sí, que sí, no. La democràcia cristiana que està en el món està molt limitada i està molt acabada. Itàlia va ser una cosa impressionant, però té els orígens ideològics en Munier i en Maritain. Però que puc dir, jo dic que, però m'ho opino, és que els partits polítics en general i el mateix socialdemocràcia, bueno, el que vull són, i jo no sé que ningú partit ni critica ningú, però vull dir que els partits invoquen el Partit Popular. És un conglomerat de gent de la democràcia cristiana, no sé quant, tot l'altre, però ja no n'hi ha, jo no sé si en alguna època, i les ideologies de fons del socialisme dels suecs i després de la guerra, sobretot després de la guerra, Segona Guerra Mundial, que s'inventa, se constitueix l'estat del benestar
Això és fruit conjunt de la democràcia cristiana i de la internacional socialista. Però avui, s'explica per la que tinc, la desconfiança que tinc i tot, dubte de que la ideologia siga la que, dins dels partits en general, siga el motor. Són més qüestions ocasionals i que m'he convertit i tal. És una opinió, no sé si és respectable, però... O de persona ja molt major, que ja està estant la... això, de lo que avui són els partits polítics. Diran que eixa part, que a lo millor sí que... També hi ha que entendre que els anys 70 segurament són els més polititzats de la història d'Europa moderna. Sí, possible, possible. I el context espanyol animava la gent a tindre inquietuds, però és possible que en eixa època llisquera, la gent llisquera teoria política molt més que no ara. Sí, no, però també hi ha un altre sector que també més o menys sabe la línia de democràcia, que era Cuadernos para el Diálogo. Ahí hi ha moltes personalitats intel·lectuals i això també va anar obrint camins en un sector més, no diria intel·lectual, però més formats de la societat i anar tot el compte de la pluralisme, en definitiva, perquè en aquesta època els llibres eren pro-plurals, o sigui, a part. També és veritat que els diferents agents, tot i ser cert de colors diferents, sí que sentien aquesta necessitat d'un projecte comú que era... Jo crec que sí. També per acabar un poc, vostè ha citat lògicament els italians com el gran referent de la democràcia cristiana. Vostès a nivell... anem a parlar ja polític quan ja estem en la UDPB, que suposa que és el moment de més inquietud orgànica. Alguna volta van tindre contactes amb ells? O... Sí, jo he dit lo de Itàlia, en tant que quan siguin molt de temps en el govern, però no podem oblidar la policia cristiana alemana, o sigui, jo, la Cadenauer i companyia. Entonces, lo que me preguntes, sí que n'hi hagueren contactes en la democràcia alemana. Bueno, també. I l'italià també, perquè ahir hi havia un moviment que seria, que se denominava agricultori directi. Vull dir-te que en les dues democràcies, en les dues organitzacions de la democràcia cristiana, que además que eren les més fortes, que eren Alemanya i Itàlia, sí que tinguin contactes mentre estiguem a la democràcia cristiana. Contactes vol dir assistir a reunions i jo ho ignore, però sospite que alguna de financiació també vingui de per ell. No, jo no ho sé, però sospite. Que no va ser per res, al final. No, bueno, a veure, és que clar... va ser... Jo és que tinc un sentit finalista diferent. O sigui, si va servir per aquelles persones, és perquè les persones, a raó de tota la seva trajectòria personal, són el que han adquirit de tal i qual. I en aquest sentit, jo, la cosa cristiana, en Espanya crec que també feu la seva llavor. O sigui que era, no ho sé, era un sentit de la vida que també és important tindre un sentit de la vida. Allò del sentit de la vida, diguem, és un... pot ser una bonica conclusió, no?, per a aquesta entrevista, que ja hem estat prou de temps. Hem repassat absolutament tot... Bueno, no hem repassat totes les vessants de la seva vida, perquè també ha col·laborat amb Projecte Hombre, també ha col·laborat... Sí, bueno, el Projecte Hombre va ser... Això era una fundació que creà l'obispo Gascó, que seria... Fundació de l'obispo Miguel Roca, que és la que va assumir el que era Projecte Hombre, que en aquell moment estava en Càritas. I també estigui ahí, això va ser el final de la meva dedicació social, perquè si quedi allí la meva dona entrar en una fase d'enfermetat pròdrica, i ahí se'ls acaba la meva vida social en aquest sentit, d'activisme. Jo, d'aquest moment, hi ha una frase que molts amics m'ho han tirat encara, que deia, quan t'acaba això, dic, jo ara sóc una persona amortitzada socialment. I no m'ho volien admitir, era el sentiment que jo tenia de que, bueno, l'etapa m'ho havia sigut llarga, però... En qualsevol cas, bueno, no és el final de la seva vida social perquè sempre queden els homenatges... No, però va, jo dic d'activitat meua, sí, sí, sí. Era meua, i bé, no sé, en això podem posar el colofó, no sé si té alguna última reflexió per fer...
No, pues la última reflexió és ella, és quasi el que han comentat, que jo, per ser un home molt, molt ple, pues jo que jo me considero prou ben tractat en la vida, ¿vale? I crear un estat jo ha sigut, evidentment, totalment desinteressat i tal, perquè jo hasta que no han tingut una activitat professional com va ser la directora de la Caixa, evidentment ho feia tot com se fan les coses per voluntarietat i ja està. Bé, que estic jo a les hores als 87 anys estic prou satisfet de la meva vida, si vols la conclusió personal. És una molt bonica conclusió, no, vull dir, el poder dormir tranquil, sí, de sí, tot el que s'ha fet durant aquesta vida. Bé, senyor Josep, moltíssimes gràcies per haver-nos rebut. A vosaltres, per haver-me fet donar-te ocasió d'explicar la meva història.